L'Escola Municipal de Música Pere Burés s'ha celebrat de nou aquest dissabte els seus 35 anys d'història. Ha estat al Teatre Municipal La Sala amb una cantata titulada El Trencanous i el rei dels rats, una adaptació musical del clàssic del Trencanous de l'autor britànic Douglas Combs. Professors, alumnes, exestudiants i famílies han pujat a l'escenari per compartir l'aniversari amb cantaires, instrumentistes i actors. L'espectacle ha comptat amb la direcció musical de Cecília Rocosa, a més de la col·laboració de l'Escola d'Art i Disseny Edra, que ha fet els ninots i els decorats. El Trencanou ha estat escenificat per un total de 250 alumnes del centre entre els 4 i els 11 anys. Ens omple d'alegria poder compartir tot aquest treball amb les famílies, que seran segurament els que ens estan omplint la sala. Un dels valors afegits, que a més ho comentaré, de l'escola, per mi és que no s'ha quedat tancada dins l'aula el seu talent, tot l'ensenyament, aprenentatge dels alumnes, a moltes activitats que complementen les activitats que es fan a Rubí i que els hi donen vida i els hi donen aquest sentiment de pertinença de Rubí. L'Escola Municipal de Música Pere Burés porta tot aquest curs que està a punt de finalitzar organitzant activitats per celebrar aquest aniversari tan especial. De cara al proper curs, però, encara n'hi haurà més actes commemoratius d'aquests 35 anys.